nostres llars per què, no és possible intentar fer un llibau i és una expressió que intenta explicar molt gràficament quina és la problemàtica que obliga les persones refugiades a fugir de casa seva, situar algunes xifres sobre la dimensió del problema, les responsabilitats que tenim a Europa sobre aquest assumpte, que va semblar que no el podem tenir, i finalment també apuntar una mica què hauríem de fer a nivell de prevenció, a nivell d'acollida, per millorar aquest tipus de situació. I al final de l'exposició també hi ha un parell de plafons que ens interpel·len directament a cada un de nosaltres i ens pregunten finalment quin paper volem tenir en tot aquest drama, el de passius, el d'actius, el de buitxins, el de víctimes. Hem de tenir present que el nombre de les persones refugiades no para de créixer des de fa 20 anys, per tant ningú pot dir que és un problema menor, és un problema molt gran, però a més a més no para de créixer. Avui ja tenim 70 milions de refugiats desplaçats al món, i 70 milions de persones vol dir que si poséssim tots els països del món per ordre de la població, seria el 19è país del món, per grandària de la població. La xifra més alta que mai s'havia aconseguit en la història de la humanitat, per tant, estem parlant d'una xifra molt gran. I que ens interpel·la i que ens obliga, com a ciutadans i ciutadanes de països europeus, a donar resposta a aquesta situació. Perquè si no fem res, continuarà creixent. Volia dir que d'aquí 5 anys encara tindríem més refugiats al món i d'aquí 20 anys molts més. Per tant, és la primera necessitat, la primera responsabilitat donar resposta i prendre mesures per prevenir aquesta situació i per acollir les persones que intenten arribar a Europa en una situació de l'estat. Una de les principals causes són les guerres. Hi ha una quarantena de conflictes armats al món i per tant la gent fuig que ho converteixin a casa, que perdin la vida en un conflicte armat. Hi ha tot un altre capítol de persones que no es castiguen en guerra, que si és un país amb una dictadura, que reprimeixen, doncs, no sé, persones que tenen una condició sexual diferent, persones d'una minoria ètnica, d'una minoria religiosa, i que, per tant, miren de fugir d'aquesta repressió específica. I en el futur tindrem, segurament, molts refugiats per condicions climàtiques, persones que fugen de la sequera, fugen de les inundacions, fugen d'un mal ambient, i això cada cop és més, com a tenir. Per tant, segurament encara tindrem més persones causades per aquestes refugiades, causades pel canvi climàtic. Estem aquí a la inauguració de les jornades de solidaritat i cooperació que cada any, en el mes d'octubre, Santa Coloma posa en marxa. Són unes jornades que duren tot un mes i que estan organitzades per al Consell de Solidaritat i Cooperació de la nostra ciutat per més de 30 entitats de la ciutat que treballen en projectes de solidaritat i cooperació de fora com de dins de la ciutat i per la Conselleria de Solidaritat i Cooperació de l'Ajuntament. Per tant, l'objectiu d'aquestes jornades és treballar la sensibilització i l'activació dels drets humans. Santa Coloma és una ciutat solidària, oberta, acollidora, una ciutat defensora dels drets humans i de la cultura de la pau. I és per això que cada any fem aquestes jornades. Santa Coloma també invierte el 0,7% del pressupost municipal en polítiques de solidaritat i cooperació. Aquest any les jornades porten per lema obrir fronteres, que és perquè incidirem i parlarem molt del problema dels refugiats i aquesta gent que malauradament ha de fugir del seu país normalment a conseqüències de les guerres. Pensem que hem d'obrir fronteres, però no només fronteres físiques, sinó també fronteres mentals per portar-nos a la reflexió i a activar una mica la consciència, perquè tots i totes podem fer alguna cosa per millorar aquest món que comença a olorar a desalent. Per tant, convido a tothom a participar en aquestes jornades, que tenim més de 40 activitats, tallers, teatre, cinema, taula rodones, acolliren a nous defensors dels drets humans que dins del projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans, en què participen 15 municipis, també visitaran Santa Coloma, parlarem del Sàhara, parlarem del feminisme, parlarem de les guerres i d'un munt de temes molt importants i que ens afecten a tots. Gràcies.